Hola, què tal? Bon dimarts. Un temps bàsicament tranquil, amb sortides i postes de sol molt boniques, com per exemple aquests núvols prims que s'encenien aquest matí a Olot, fotografia feta pel nostre company Xevi Bravo des de l'exterior dels nostres estudis. Una situació en general tranquil·la, però amb aquest cel emblanquinat. De fet, aquestes immediates hores de dimarts seguiran estant presidides per aquest sol una mica velat, un cel tèrbol amb aquests núvols prims que no deixaran pluges, però que estones es faran una mica més compactes, més amenaçadors, sobretot a tocar ja del Ripollès o cap a la serralada transversal. Les temperatures molt agradables en qualsevol cas convidaran a fer activitats al balcó, a la terrassa, al jardí, al llarg de les properes hores. També el dimecres, una jornada que ha de ser força tranquil·la, fins i tot encara més neta que no pas avui. Els núvols prims s'aniran desfent en gran mesura i només a la tarda creixeran alguns núvols una mica més potents, sobretot cap a l'Alta Garrotxa. No esperem que deixin ruixats en qualsevol cas. I les temperatures, si fa no fa com les d'avui, per tant al matí farà força fresca, també hi haurà una mica d'humitat amb alguna boirina i sensació de fred, i en canvi la tarda es farà molt càlida a gran part de la Garrotxa. Unes màximes, per exemple, que arribaran fins als 20 graus en el cas de Besalú, també cap als 19 graus, per exemple, a la tarda. A Olot, una de les més baixes, a la Vall de Bianya, 18 graus de màxima. I ja diem, el matí despertarà amb sensació de fred, sobretot amb moltes temperatures entre els 5 i 6 graus, aproximadament 5 graus, per exemple, tindrem a la Vall d'en Bas o també a Olot i Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació, un dimecres que es presenta tranquil, els núvols més gruixuts els tindrem a primera hora a tocar de la Costa Brava, després es desfaran, i de cara a la tarda algun ruixat que apareixerà cap al Ripollès o també cap a la Cerdanya, ruixats molt locals, i a tot arreu la tarda càlida. I pel que fa a l'avanç de previsió, no hi haurà grans canvis, poques pluges en el cas de la Garrotxa, alguns núvols una mica més gruixuts durant les tardes a l'Alta Garrotxa, sobretot, ja han vist el divendres sant, especialment, i unes temperatures sense canvis, per tant, que seguiran sent molt confortables a les tardes, convidaran a agafar un bany de sol, i en canvi els matins bastant fresquets, també amb algunes boirines a prop de les valls i dels torrents. I aquests núvols prims, que en algun moment són molt fotogènics, com aquesta ploma, aquest cirrus que podia fotografiar ahir amb el Melcior Badosa des d'Olot, amb un cel molt blau, també molt important la transparència que estem tenint a l'atmosfera deguda també a la manca de mobilitat i la manca de partícules contaminants en suspensió, i imatge fantasmagòrica la que tenim en algun moment amb aquestes boirines matinals, com per exemple la que hi havia el cap de setmana a Olot, fotografia d'en Ramon Calvet. Imatges com aquesta, a primeres hores del matí, també s'aniran repetint al llarg dels propers dies.